Ahir a la tarda va tenir lloc al cinema Capri del Prat de Llobregat la preestrena del documental El pati de darrere, un recorregut per la comarca del Baix Llobregat, amb especial atenció en el seu enorme parc agrari, un autèntic tresor a poc més de 10 quilòmetres de la capital. Aquest tresor és el parc agrari, que és una extensió de gairebé 3.000 hectàrees de producció agrícola que està produint aliment fresc que arriba a les taules dels ciutadans de Barcelona cada dia. La directora se serveix dels testimonis de pagesos, pastors o tècnics del territori per a fer un retrat de la comarca, del caràcter dels seus habitants i de la seva relació amb la veïna Barcelona. El pati de darrere forma part d'un projecte més ampli, el documental Transmèdia Orgull de Baix, que pretén fer partícips al públic en la construcció d'un mapa interactiu de la comarca, mitjançant un web on s'allotjarien imatges i vídeos geolocalitzats enviats pels usuaris. Produït per TV3, s'estrenarà el proper 1 de desembre el programa Sense Ficció.